Bé, l'exposició, des del punt de vista historiogràfic, el que fa és omplir un forat molt important, és a dir, què va fer Bosch durant la Guerra Civil? Ara ho sabem. Es va allistar voluntari abans de tenir 18 anys i va anar al front a treballar de fotògraf. Per tant, conceptualment, això és un punt molt important, historiogràficament parlant, de la fotografia, pel que fa a Bosch. Clar, el Bosch més conegut i potser pels que estem en aquest àmbit fotogràfic és el de Mauthausen, no? I potser és més conegut o ha estat més tingut en compte a França que no pas al nostre país. Bé, potser ara això ajudi també a reivindicar la figura també com a fotògraf de la Guerra Civil.